Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història. Programa 223. Els dies 16, 17 i 18 de març de 1938 es van produir els bombardejos més intensos i cruents sobre la ciutat de Barcelona. Carles Pi i Sunyer, que va ser alcalde de la ciutat i també conseller de Cultura de la Generalitat durant el període de la Guerra d'Espanya, en les seves memòries va escriure: els barcelonins havien anat acostumant-se a sentir l'anunci de l'alarma. Era un toc llarg, sostingut de les sirenes. Quan s'acabava, el senyal eren tres tocs curts i seguits. Quan era de dia, la gent no se'n preocupava gaire, però un cop fosc, l'aprensió era més forta. En començar l'alarma, tots els llums s'apagaven, tant els del carrer com els de dins de les cases. Des del febrer de 1937 fins al gener de 1939, Barcelona va ser víctima d'un banc de proves que les aviacions nazi, feixista i franquista van desplegar sobre la capital catalana, tot seguint una metòdica política de destrucció, de terror i desmoralització en la població civil. El mes de març de 1938 va ser el més mortífer. Aquells tres dies hi va haver 14 incursions aèries i 12 atacs que van llançar 192 bombes. Era una nova tècnica de guerra, el bombardeig que en deien de saturació. Cada 3 hores els projectils queien al vell mig de la ciutat i es desfermava el pànic. Aquell mes de març van morir 1.000 persones i en van resultar ferides entre 1.500 i 2.000. Els immobles afectats van ser 350 i durant el període dels anys, 1.800 van ser el total destruïts. El 18 de març de 1938, el poeta i editor Josep Maria López Picó escrivia: continua la terrible hecatomba que castiga Barcelona, un parell de milers de víctimes i més de 100 edificis destruïts en 2 dies. Pànic i horror. Anem tots a Vallirana. Les escenes d'èxode i de resserrament presenciades als paradors del metro i a les estacions són d'aquelles que no s'obliden mai. Les bombes van anar caient durant més de 24 mesos sobre els pisos i cases de Barcelona sense ni tan sols donar temps d'enretirar la runa. Fins a l'últim moment. De fet, del 21 al 25 de gener del 39, la capital catalana, derrotada ja i amb molts pisos i locals buits perquè molta gent havia marxat a l'exili, va ser diàriament bombardejada. No hi havia cap interès estratègic ni militar, però es continuava aterrint la població. Bé, abans de passar a episodis de la nostra història, saludem el Víctor Cucurull. Benvingut, Víctor. Gràcies. En Víctor Cucurull ens portarà, com ja és habitual, la història de Catalunya dia a dia. Però abans començarem amb la notícia de la setmana. I com sempre, a la notícia de la setmana, doncs, tenim la Martina Mañé. Martina, notícia de la setmana. Què portes avui? Doncs avui us porto la notícia anomenada Qui tenia por, del Noi de Sucre, del diari Ara, de Sílvia Marimón. Ens explica la història del sindicalista Salvador Seguí, conegut com el Noi de Sucre, que va ser assassinat a trets al Raval, juntament amb Francesc Comas i Pagès, durant l'època del pistolerisme a Barcelona. Salvador Seguí era pintor, activista cultural, artífex de l'Ateneu Enciclopèdic Popular i un dels fundadors de la CNT l'any 1910. Dies abans d'aquell 10 de març de 1923, ja havien intentat atemptar contra la seva vida. Aquella tarda els protagonistes es trobaven caminant pel Raval. Segons diuen, van ser 3 homes sense identificar sota les ordres del governador civil de Barcelona, Severiano Martínez. Aquella època va ser molt dura, especialment en els sectors de les fàbriques, entre el 1916 i el 1917, que va començar la violència amb gran culminació de la vaga de la Canadenca el 1919, que va paralitzar tot el país i va obligar el govern a negociar i a reconèixer els sindicats, un fet molt important. Es van crear els sindicats lliures, un dels quals era el sindicat groc, que estava al servei de la patronal i d'on provenien els pistolers. Des del Congrés de Sants de 1918, Salvador Seguí havia esdevingut el líder dels sindicalistes. La CNT es va convertir en un poderós moviment sindical de masses que pretenia l'afiliació de tots els obrers i la desaparició dels sindicats gremials, fet que va dur a la patronal i a l'Estat a respondre amb violència degut a la seva amenaça.
Seguí creia en una revolució per acabar amb el poder, mitjançant la construcció d'una nova societat, una nova cultura i unes noves institucions, un sindicat en contra del terrorisme i de la violència. Tenia al seu costat Francesc Comas, conegut com a Perones, un dels milers d'obrers anònims que representava una joventut obrera que buscava culturitzar-se defensant la igualtat i els valors sindicalistes de l'època, ja que la seva generació venia d'un període revolucionari ple de canvis amb molta repressió i censura, degut a les múltiples guerres i als nombrosos conflictes que havien patit. Primo de Rivera va intentar acabar amb les idees revolucionàries del sindicalisme amb el seu cop d'estat del 1923, ja que estaven fortament arrelades a la societat de l'època. Després va arribar una dictadura de 40 anys. L'exili, els assassinats i la presó van fer molt de mal a aquesta societat i una transició gens pacífica va limitar les possibilitats de la CNT. Però les idees sempre perduren a la societat i a la cultura llibertària encara està molt present en els nostres dies. Toca ara la secció de Història de Catalunya dia a dia amb en Víctor Cucurull. Víctor, què tenim avui? Bé, com cada setmana, una sèrie de fets molt interessants de recordar. Per exemple, comencem pel dia 13 del mes de març de l'any 1640. Aquest dia, la Generalitat de Catalunya es rep, vaja, consta en el dietari que s'ha rebut una carta del rei Felip IV al president de la Diputació del General, és a dir, del govern de Catalunya, senyor Pau Claris. En aquesta carta se li ordena, com a president, que la Generalitat ha de complir la voluntat del rei. Aquesta és la primera. La segona, ha de restaurar els allotjaments forçosos i castigar a la població rebel. És a dir, què havia passat aquí? Havia d'haver passat alguna cosa grossa? Efectivament, havia passat que quan a l'any 1438 s'elegeix Pau Claris com a president del govern, aleshores es cessa, diguéssim, de donar allotjament a les tropes que feia 3 anys que el govern de Madrid, el govern de la monarquia espanyola, castellana, havia obligat a acceptar. I aquests allotjaments no eren per 4 o 10 o 15, no, eren per 40.000 soldats castellans que van arribar a Catalunya i que la gent, les famílies, tenien l'obligació, segons les lleis castellanes, no pas les catalanes, aquí per això hi va haver una confrontació tan forta sobre aquest tema, tenien l'obligació les famílies catalanes d'allotjar-los, que volia dir, doncs, facilitar-los l'hospedatge, el que en deien l'ombre, és a dir, la il·luminació, la llum, el foc, etc., la sal, l'aigua, el vinagre, el llit, la taula, és a dir, els havien d'alimentar i, a més a més, s'havien de posar al seu servei. Clar, això ja ens podem imaginar quin dalt a baix va ocasionar. És a dir, que de l'any 1635 fins al 1659, que això va ser vigent en el context d'aquesta guerra, la guerra de separació, de fet, va ser el que va provocar la revolta, diguem-ne, dels segadors i la consegüent guerra de separació. Per què? Doncs perquè en la documentació oficial de l'època és plena de denúncies, precisament contra aquests soldats i oficials. I les denúncies no són per poca cosa, són per robatoris, incendis, agressions, mutilacions, violacions de nenes i de dones i assassinats en el marc de les cases, de les famílies que havien estat obligats a allotjar-los. Clar, naturalment això ens dona la dimensió, diguem-ne, d'aquest conflicte, d'aquest xoc tan fort entre el que era la legalitat catalana amb les seves constitucions, i recordem-ne una que és la famosa Princeps Namque, que determinava què es podia i què no es podia fer, o què es podia o què no s'havia d'obligar a fer a la població en temes de defensa, no? Per tant, aquí, i en canvi això, en el cantó castellà no hi havia cap dret, per tant, teòricament, si el rei deia que t'havien d'ocupar la casa, te l'ocupaven, si el rei deia que t'havies d'anar a la guerra, ni que fos a la Conxinxina, doncs hi havies d'anar, etcètera, etcètera, no? Bé, són dues maneres d'entendre la vida, la governança, i, evidentment, d'això se n'ha generat
doncs, aquest gran conflicte que no està resolt, perquè aquí nosaltres ara seguim encara, lamentablement, havent de suportar unes lleis castellanes que no s'adiuen amb el tarannà i els drets i les institucions catalanes, que recordo que encara són vigents. Bé, el mateix dia 13 de març, però de l'any 1963, s'atorga la lletra d'or pel llibre Nosaltres els valencians a Joan Fuster. Jo penso que això es vol recordar també, perquè Fuster té el gran mèrit de, d'alguna manera, posar al dia aquesta gran comunitat nacional, el País Valencià, que potser ha perdut en una part de gran la consciència de pertànyer a aquesta nació antiquíssima, que en diem la nació catalana, catalana-valenciana, però que, en definitiva, ell, amb el seu llibre, que és el primer llibre, el que inaugura les edicions 62, doncs posa al dia i pel qual, veritablement, jo penso que mereix que li fem aquest recordatori. Bé, el dia 14, de març de l'any 1492, així la diré molt escuetament, la reina Isabel la Catòlica ordena als 150.000 jueus del regne que es converteixin al cristianisme o que se'n vagin. Home, això, diguem-ne que seria un dels primers actes que van contra directament de la manera de ser d'aquest país nostre, de la nació catalana. Curiosament, té un efecte, això, que se'n van, no se sap quants milers i milers de gent d'aquests regnes, diguéssim, de la península Ibèrica, però de Catalunya només marxen 3.000 jueus, coneguts com a catalanins. Vull recordar que parlaven català, els jueus, i escrivien en català, i etcètera, etcètera, i moltes més coses. Vull dir que eren una gent altament integrada en la comunitat nacional del Principat de Catalunya i dels regnes, diguem-ne, confederats, o sigui, tant a València com a l'Aragó, com a Nàpols, com a tot arreu, sempre hi haurà aquestes comunitats jueves antiquíssimes, molt més antigues que altres, diguéssim, parts de la població dita catalana, després serà la nació catalana, després serà Catalunya, etc. Bé, va passar això. L'any 1993, tal dia com el 14 de març, s'aprova en referèndum la primera Constitució d'Andorra. També penso que és interessant de recordar-ho, perquè se celebra precisament aquests dies el 30 aniversari i, per tant, hi haurà una sèrie d'actes a Andorra que ens ho recordaran. Anem al mateix dia, però de l'any 1713. Què passa aquest dia? Doncs que a Utrecht fan un pacte entre les monarquies europees, però sense consultar-ho amb els representants catalans. I aquest pacte va trencar el compromís que havien adquirit entre els catalans i els seus aliats, diguéssim, en la guerra aquesta de successió, que queda recollit en el Tractat de Gènova de l'any 1705 i que, naturalment, aquest tractat era respectuós i s'havia fet d'acord amb els representants de les institucions catalanes amb el que eren les constitucions i el que era, doncs, diguéssim, la personalitat de la nació catalana. Bé, doncs aquí se'ls salten, es reuneixen sense, naturalment, tenir en compte, doncs, l'opinió dels representants de Catalunya, que no hi són convidats, i treuen aquests tractats que en diuen d'Utrecht i Rastatt, en els quals Felip d'Anjou fou reconegut com a rei de la corona castellana i, per tant, la corona d'Aragó perdia la sobirania, segons aquest acord, i també es repartien, que sobretot això era el més important, que per això es va signar aquest acord, es repartien totes les colònies, diguéssim, tot l'imperi colonial, diguem-ho així, de la monarquia hispànica. Fins i tot, ja sabem, perquè això encara és així, es van quedar els anglesos Gibraltar i durant un segle la illa de Menorca. Gibraltar encara, diguem-ne, encara no l'ha recuperat el govern d'Espanya o el regne d'Espanya. Bé, això és un dels fets importants en aquest sentit perquè va marcar clarament, doncs, un final tràgic pels catalans, perquè vam quedar desassistits dels aliats, anglesos especialment, i, a més, desautoritzats per aquest tractat. Bé, hi ha un altre fet, que en aquest cas és del dia, a veure si ho dic bé, del dia 18
de març de l'any 1900... No, m'equivoco. El 15, potser? El 15 de març. El 15, el 15. El 15 de març de l'any 1939, en el que a Girona és afusellat un escriptor, Carles Rahola, un home de bé que s'havia caracteritzat pel seu tarannà tolerant i pacifista durant tota la confrontació bèl·lica, aquesta coneguda com a guerra, bueno, coneguda com a guerra civil, però s'hauria de dir guerra d'Espanya, i que, naturalment, sense haver comès cap mena de crim, se'l condemna en un judici sumaríssim, en consell de guerra, i 40 dies després d'haver entrat les tropes de Franco a Girona, se l'afusella a la tàpia del cementiri de Girona. L'acusació era destacado separatista, col·laborador del diario, atenció, separatista, amb el títol L'autonomista. Això té una certa gràcia en aquest moment, però és així, no? En el que escribió articles literarios e históricos i últimament de caràcter polític, en los que se alentaba a les masses a prolongar inútilmente la resistència. Estem en l'etapa final de la guerra d'Espanya. Bé, seguim. Aquest mateix dia 15, però de l'any 1983, mor a Barcelona l'arquitecte Josep Lluís Sert, que és el fundador del GATPAC, d'aquest grup d'arquitectes, artistes i tècnics catalans per al progrés de l'arquitectura contemporània, que era l'expressió, ha sigut l'expressió més clara d'això que en diem l'arquitectura racionalista, encapçalada, diguéssim, pel més conegut arquitecte d'aquest estil, que és el Le Corbusier. Ell va ser un col·laborador, cert, va ser un gran col·laborador del Corbusier, cert, va haver de marxar, evidentment, a l'exili a l'any 39, i, per tant, la seva obra, la gran majoria de tots els seus edificis i la seva obra és als Estats Units, també n'hi ha a França, i concretament a Catalunya hi tenim un edifici que és senyer, diguem-ne, és molt important, que és la Fundació Miró, a Montjuïc. Però encara n'hi ha un altre que la gent no ho sap, que sigui d'ell en general, segurament que algú altre ho sap, però que en canvi l'ha vist moltíssima més gent, milions i milions i milions de persones, que és la Porta Catalana. És a dir, aquella quan entres per l'autopista baixant del Rosselló i que et trobes la Porta Catalana, doncs aquell edifici és de Josep Lluís Sert. Bé, anem al dia 16. El dia 16 de l'any 1562, ple, diguem, la segona meitat del segle XVI, plena època d'atacs pirates per tota la costa catalana, i en concret aquest dia 16 n'hi ha un de molt fort a Salou, però que no és l'únic, n'hi ha hagut el 50, n'hi ha hagut el 58, n'hi ha hagut el 60, n'hi ha hagut, o sigui, hi ha tota una pila d'atacs, diguem-ne, pirates, pels quals, per exemple, en aquesta època es vesteix tot un sistema que ja existia, però que es posa al dia, de torres de guaita, que per entendre'ns i veure la importància d'aquest sistema defensiu o d'avís, diguem-ne, d'atacs, entre Salou i l'Ametlla de Mar hi ha 26 torres de defensa que estaven en ple funcionament amb senyals, capacitat de fer senyals de nit, capacitat de fer senyals de dia, etcètera. És un tema interessant de la nostra història. Bé, el dia 17, però de març de l'any 1931, és el dia de la fundació d'Esquerra Republicana a Catalunya, en el Congrés de Sants. El dia 18 de l'any 1938, del març, com que tu ja ho has explicat, no insistirem al tema, són els grans bombardejos, els tres dies aquests de la ciutat de Barcelona, terrible, eh? Vam fer un programa sobre això, sí. La cartografia dels bombardejos de Barcelona, un treball acuradíssim en el qual deixava molt clar, diguem-ne, els efectes tràgics i d'aquesta política d'escarment, diguéssim, de la catalanitat, no? Bé, el dia 19 de març de l'any 1882 es posa la primera pedra del temple expiatori de la Sagrada Família. Segons podríem dir, aquest és l'edifici més conegut de Barcelona, segur, de Catalunya segurament també, etcètera. Però, en fi, encara l'estan construint i, en fi, que els vagi bé, que puguin acabar l'obra tal com l'havia pensat el seu gran creador, que és Antoni Gaudí.
I el dia 19 de març de l'any 1957 és nomenat alcalde de Barcelona en Josep Maria de Porcioles. Aquest senyor és un senyor que és molt important perquè va ser l'alcalde que va estar més anys a l'alcaldia durant el franquisme. Va fer moltíssimes coses bones i moltíssimes de dolentes perquè en va tenir temps de fer de tot. Va tenir de tot. Va ser a l'època de l'especulació urbanística ferotge a Barcelona, etc. Ell havia sigut simpatitzant de jove de la Lliga Catalana. Ell, professionalment, i això és molt interessant, era notari, i per tant havia estat, abans de ser alcalde, director general de registres i del notariat de l'estat espanyol, època franquista, va ser president també de la Diputació de Lleida i va ser jutge d'apel·lacions d'Andorra durant molts anys, molts, jo crec que més inclús que d'alcalde de Barcelona. Una cosa que s'ha de dir d'aquestes que va fer bé és que va aconseguir el permís per fer la compilació del dret civil de Catalunya. Això és molt important perquè és la part, diguéssim, de tot l'edifici jurídic que sempre n'hem anat parlant en aquest programa de constitucions i usatges. Doncs la part civil, la part, podríem dir, del dret privat, per entendre'ns, matrimonial, propietats, en fi, testaments, etc. Tot mil piles de coses interessants que són vigents actualment. Doncs ell va aconseguir fer la compilació d'aquest dret que venia de l'edat mitjana a l'any 1960, o sigui, en ple franquisme. Ple franquisme. I és una feina que no s'ha acabat, encara estan treballant amb això, perquè, però vaja, el tenim al dia. Bé, i anem acabant. El dia 20 de març de l'any 1179, Alfons el Cast, fill de Peronella, i Alfons VII, bueno, Peronella dita Urraca, i Alfons VII, fill de la reina Urraca, de Lleó, o sigui, dos fills que es diuen igual, amb números diferents, que són fills d'una mare que es diu igual, Urraca i tal, es troben, curiosament, i fan el tractat de Cassola, de delimitació dels regnes de Catalunya-Aragó i Castella-Lleó. I en aquest tractat s'incorporen els territoris conquerits durant el segle XII i els que es conqueriran. O sigui, aquí ja es donen feina, diguem-ne, no?, per acabar tot aquest tema. Clar, seria interessant parlar-ne d'això, perquè segons alguns dels treballs que jo he fet com a historiador, doncs es podria molt ben ser que aquests dos personatges, Alfons el Cast i Alfons VII, dit l'emperador, fossin la mateixa persona. Hi ha indicis molt que dius, ostres, això només podria ser així. I això, clar, no es vol acceptar, la possibilitat aquesta, perquè desmuntaria molt discurs, diguéssim, del cànon aquest oficial de la historiografia hispànica, en el qual, bueno, Catalunya, com si diguéssim, és molt poqueta cosa, i en canvi Castella és la gran reina, tal. Bueno, ja n'anirem veient, ja ho anirem veient, això amb els anys. Bé, el dia 21 de l'any del mes de març de l'any 1934, el Parlament de Catalunya aprova la Llei de Contractes de Conreu. Aquesta llei és molt important perquè venia a regular, a actualitzar contractes emfitèutics medievals que havien tingut una gran importància en el país, que es volien tornar a posar, diguéssim, al dia i tal. Tan fort era aquest diguem-ne, ordenament jurídic que s'aprova amb aquesta llei al Parlament de Catalunya que al Congrés de Diputats de Madrid li faltarà temps per suprimir-la, és una cosa que també... Com acostuma a ser habitual. Sí, és una cosa que ja estem acostumats, per entendre'ns, se suprimeix, se suspèn, tal, etc. Però el Parlament de Catalunya la tornen a aprovar i al final la resposta, diguem-ne, gloriosa, no?, de l'Espanya irredempta, doncs és que abans de tocar, diguem-ne, un pam de terra dels terratinents, doncs surten els militars i armen el que se'n diu la Guerra Civil Espanyola. Centenars de milers de morts, centenars de milers d'exilats, un desastre total. Bé, són maneres de fer, diferents. Molt bé, moltes gràcies a en Víctor Cucurull per aquesta història de Catalunya dia a dia i ara anem a la darrera secció del nostre programa, Episodis de la nostra història. Rafael Català ens porta un nou episodi de la nostra història. Avui parlem de... Avui parlem de la repressió a les associacions durant l'època primitiva del general Franco, dels primers moments del general Franco. Pere Solà i Gossinyer ens proposa, en una hora i mitja, llegir alguna de les qüestions fonamentals
sobre l'esclafament de l'associacionisme lliure a Catalunya en temps del general Franco. Pere Solà és igossinyer, és catedràtic d'Història de l'Educació a la Universitat Autònoma, especialista en associacionisme, Premi de Recerca Històrica Ciutat de Barcelona, ha fet estudis sobre en Ferrer i Guàrdia, sobre la cultura popular i sobre l'associacionisme. I aquest episodi tracta de l'efecte perdurable de la repressió sobre les associacions durant el primer moment de l'ocupació, els servicios de ocupació que dirigia Eliseo Álvarez, com aquests servicios de ocupació es van dedicar a per empaitar, prohibir i collar tot l'associacionisme perquè esmorteint la consciència, tant la consciència nacional com també planteja en Pere Solà la consciència de les classes populars, doncs eliminar els vincles societaris que són els que han enfortit tradicionalment la societat catalana. L'associacionisme és una columna vertebral de la consciència social catalana, nacional, cultural, i vet aquí que atacar-la era atacar el moll de l'os de la catalanitat i el Franco i el franquisme així ho va veure. Després de la guerra hi ha una ona catalanofòbica extraordinària i, a més, que vol sucumbir d'arrel totes aquelles associacions de tipus cultural, de tipus esportiu, de tipus cooperatiu, de tipus social que hi havia hagut. Sabem-ho dels sindicats, ho sabem, però també, si entrem amb les cooperatives i els sindicats, veureu com el 1936 hi havia a la província de Barcelona 160 cooperatives i sindicats agrícoles i passem a 39 l'any 1942 i a 30 el 1957. El franquisme va fer una feina que encara no ens n'hem refet del tot. Oi? Fora de Barcelona n'hi havia moltíssims, també. Ell parla, dona uns quants exemples, de la moderna fraternitat a Mataró. Penseu que simplement els empaitaven perquè a l'hora de les processons potser es quedaven al bar a l'hora de sortir al bar de la cooperativa a retre homenatge a les autoritats que passaven. Només per aquest fet va ser tancada. Casos de Sabadell, però també de la directiva del Futbol Club Barcelona que va tenir problemes greus. I també parla, en Pere Solà també parla de com es reconstrueix tot això. Ho sabem. Es va reconstruir aprofitant totes les escletxes possibles, algunes de tipus polític, com les del Front Nacional de Catalunya. Últimament, doncs, la figura del Daniel Cardona ha estat afortunadament recuperada pel coneixement públic i havia quedat en un segon terme. Més endavant, quan el Front Nacional de Catalunya doncs, va ser reprimit políticament amb les detencions dels anys 40, doncs, els anys 50 ben entrats, el PSUC també va fer una certa actuació posteriorment al Front Nacional de Catalunya. I dintre de tot aquest context, des del punt de vista associatiu, va haver-hi, en bona part, a l'empara del Concili Vaticà II, el compromís de bona part de l'Església de base que va donar aixopluc a les entitats, a les organitzacions de tota mena, parroquials, sardanistes, esportives, que van poder retornar a vertebrar que no es perdés el fil conductor de l'associacionisme. L'associacionisme, l'ateneisme, la cultura popular sempre ha estat l'estructurant de la vitalitat social i cultural a Catalunya i el llibre d'en Pere Solà posa en evidència com això va voler ser posat en entredit i tanmateix es va superar. I amb aquest episodi de la nostra història acabem el programa d'avui. Moltes gràcies, en Víctor Cucurull, ens retrobem la setmana que ve i marxem amb la frase de la setmana avui del músic, cantant i també escriptor de còmics estatunidenc Gerard Way, que va dir: un dia la teva vida passarà per davant dels teus ulls. Cal que t'asseguris que valgui la pena veure-la.
Tornem la setmana que ve. Us esperem aquí per descobrir plegats noves claus de la nostra història. Que passeu una molt bona setmana.